Per què al Peguera, un institut públic, fem uns pastorets? Doncs perquè per nosaltres és un projecte educatiu, és un projecte de centre. En ell treballem 3 dels vectors més importants del currículum, que són benestar emocional, pertinença a un grup, adonar-me de reconèixer les emocions de l'altre en mi, treballem universalitat, vol dir que en un únic projecte tots podem aportar lo nostre sense sentir-nos diferents, i treballem també un enfocament globalitzat. Per tant, amb un únic projecte, quantes competències alhora treballem? Per tant, el projecte ens interessa, creiem en ell, creiem en els pastorets del Peguera. Doncs a la matèria de música el que treballem bàsicament són les competències personals. Per tant, agafem la música com a eina per poder observar i avaluar els paràmetres que són la participació, l'escolta, la cooperació, la gestió del temps. Per tant, aquí no formem la disciplina com una escola de música, però treballem tots aquests aspectes no només pel projecte dels pastorets, sinó per fer persones del futur. Doncs estem fent un joc que es diu la taca d'oli, que serveix per aprendre'ns millor el paper, i doncs fem parelles i entre nosaltres ens ajudem a aprendre'ns el paper de l'altre, i quan tots dos ens ho sabem bé, doncs anem a un altre grup i ajudem. I així ens anem separant i anem ajudant a tothom. Hola, Melissa. Hola. Què heu estat fent avui? Avui hem estat fent l'estructura de la lletra de la cançó. I qui se l'ha inventat l'estructura? Doncs nosaltres. I la lletra de la cançó, qui l'ha fet? Nosaltres també. I qui ha ensenyat a l'altre grup d'interpretació? Qui ha ensenyat l'estructura de la cançó? Nosaltres. Bueno, doncs necessitem millorar una mica el to de veu, però alguns també l'han millorat. Necessitem fer més cas al director. Avui ha sigut la Iman a l'actor Ocel Estrellat. Però sempre és l'Iman? No, cada dia canviem de director. I al final de la sessió què es fa? Al final de la sessió tenim un secretari que cada dia és una persona diferent que apunta les conclusions i com ha anat l'assaig per poder-ho millorar als següents assaigs. Moltes gràcies, Maria. Hola, noies. Quin curs feu vosaltres? Quart. I com esteu col·laborant en aquest projecte? Pues el nostre professor Sergi ens va demanar que ajudéssim una mica els nois de primer per fer els pastorets i els estem ajudant amb la coreografia i els grups i tot. I com heu vist l'alumnat de primer d'ESO? Pues estan una mica esverats, és una mica difícil tractar amb ells, però... I què esteu aprenent en aquest projecte? Pues a posar-nos a la pell dels professors.